Hem volgut venir a Aula Balear bàsicament perquè és un referent per nosaltres, on aquí nosaltres treballem les extraescolars, on també treballem tallers curriculars, i també per presentar en Daniel, que és responsable de BSTM, per posar una mica en comú tot allò que tenim, que ens uneix moltes coses, i també per en certa manera anunciar, si se pot dir d'aquesta manera, noves vies de col·laboració entre el que Revolti Balears i BSTM. Jo som un enginyer apassionat de la meva feina, i la meva passió és traslladar-ho a les nins i a les nines, però també diria que som el responsable de BSTM, un projecte que va començar ja fa 3 anys, que realment és un projecte 50% enginyeria i 50% pedagogia, amb una metodologia molt clara de feina des del principi, que per nosaltres és learning by doing, o aprendre fent. Realment el fet d'estar en aquesta aula marca molt, sobretot perquè és un lloc allà on nosaltres desenvolupant la nostra feina, que fins ara principalment han estat les extraescolars, però jo crec que s'ha de començar a canviar la visió, i estar dins d'aquesta aula realment és una imatge de lo que volem en el futur. Que tot això que tenim aquí, tot això se realitzi curricularment, amb horari lectiu, a l'abast de tots els nens, no només d'aquells que tenen l'oportunitat d'apuntar-se a una extraescolar nostra, o per els calendaris aquests que tenim en els nostres fills, que tenen totes les tardes ocupades, però realment això ha d'estar en les aules, ha d'estar en les aules, i crec que la feina que hem de fer tant Robotics com BSTM és fer que això sigui possible. Correcte. I no simplement com un material que se compra una caixa, desenvolupa les activitats que te venen en la caixa, no, sinó mostrant les possibilitats que té aquest material d'adaptar-se en el 100% de les metodologies que utilitza cada escola. Ja vagin per projectes, les diferents metodologies. Correcte. De fet, Aula Balear és un exemple. Nosaltres amb Aula Balear, a part del que te comentava, que treballem en les extraescolars que fem amb ells, els hem ajudat i ens han comprat material en format de mestres perquè han vist les enormes possibilitats que tenim. És a dir, tens raó, moltes vegades ens quedem amb la idea que la robòtica, la tecnologia és una extraescolar. I on abans hi havia futbol, bàsquet, música, teatre, anglès, ara també hi ha robòtica. És una realitat, i sempre he dit que no és una moda, però realment el que dius tu estic totalment d'acord. L'objectiu no només és estar a l'extraescolar, que està molt bé, perquè els adults s'ho passen bé i aprenen, i mica en mica començant a donar-los aquest interès per ciència i tecnologia. La clau està aquí, en aquestes aules, no? Aconseguir que un mestre, perquè crec que n'hi ha molt de mestres, és una enorme sensació, ho sabem, hi ha molt de mestres que ho volen, però només que no ho saben com fer.